En ple segle XXI, amb una empresa tan moderna com a Torres, tenim de retrobar les antigues estratègies sindicals perquè en una empresa tan moderna com aquesta tenim un cas molt clar de persecució sindical. És un company que ha tingut la valentia d'intentar fer una candidatura de la UGT a Empreses Torres i de fet l'han aconseguit, la candidatura la mantenim i ell l'encapçala, perquè tot i que estigui acomiadat, ell encapçala la nostra candidatura, això legalment és possible. I fruit d'aquesta abans que els volia fer dintre l'empresa Torres, doncs l'han acomiadat. Han intentat de pactar l'empresa, de negociar, perquè entenem que si és una persona que l'empresa argumenta que té un baix rendiment a la feina, doncs escolta'm, una sanció, se li truca, se li fa una carta de censura, se li avisa, però el que no pot fer avui en dia és acomiadar una persona perquè vol defensar els interessos dels seus companys. En tota la democràcia, des que estem en democràcia, a l'empresa Torres, els sindicats de classe, la UGT no ha pogut mai fer una candidatura i al moment que ho aconseguim, doncs acomiadem una persona que portava 8 anys a l'empresa treballant sense cap tipus de problema. Votem el dia 31, esperem que la candidatura de l'UGT tingui un recolzament important i, com a mostra de recolzament, que la UGT és un sindicat seriós i de consens, doncs farem aquesta marxa pacífica per denunciar a la comarca aquesta actitud antisindical que té la direcció de personal de l'empresa Torres. És un cas penós, lamentable, és una agressió a la llibertat sindical intolerable. Jo crec que les empreses han d'entendre que la llibertat sindical s'ha de poder exercir plenament. El senyor Torres no l'entén així. Jo he tingut l'ocasió de dir-li personalment, espero que recapaciti. No hi ha cap altra raó que una raó sindical, no hi ha cap altra raó, no es pot argumentar baixa de producció, un treballador que porta més de 8 anys que mai ha estat sancionat perquè justament unes hores abans de presentar la candidatura. I en aquest sentit a mi m'agradaria que una empresa familiar, la tradició que té Torres, reconsiderés la seva posició i poguessin no passar a majors, perquè per nosaltres s'han d'entendre que els nostres delegats, els candidats que se presenten a les nostres llistes, són el més important que té el sindicat. No volem exercir cap mesura que perjudiqui a la marca Torres, però que no ens obliguin, perquè els nostres representants són tan importants, més importants que la seva marca. I això, per un senyor que ven vi i ve conyac, hauria de ser fàcil d'entendre. Per nosaltres, la nostra gent és més important que cap altra cosa. I per tant, que no ens obligui a prendre altres mesures, perquè si ens obliga, el farem. No ho volem fer, però si ens obliga, els farem. Moltíssimes gràcies, companyes i companys.